Hola a tots, tornem a ser aquí a Teatre Gran a Vilafranca. Avui veurem els nostres actors i actrius treballar la memòria i també la veu. Abans, però, fem un repàs al sumari. Avui veurem com es prepara el cos per treballar la veu i la memòria, amb uns exercicis força peculiars. Abans de continuar amb els assaigs, veurem com s'ha triat el vestuari per fer la fotografia del cartell de Ja en tenim prou. I després, sí, veurem com han continuat assajant per preparar-se de cara a les dues representacions previstes. Les classes van avançant i aquests dies han estat treballant la veu i en com treure'n el màxim partit a través del seu propi cos. També han fet alguns exercicis de memòria. Anem a veure'ls. El programa d'avui el comencem movent tot el cos per tal de desentumir la musculatura. I tot plegat per què? Doncs per poder treballar la veu i, sobretot, la memòria. Ens hem de tornar una mica bebès, ens hem de tornar nens petits per poder actuar amb tranquil·litat i sense que la veu se'ns quedi travada aquí al coll. Fixeu-vos que és molt més neta si trec la veu d'aquí, si la trec de dintre i utilitzo el meu cos com una caixa de ressonància. M'ha donat moltes idees per acabar d'aprendre, perquè la veritat que la memòria encara n'estic sortint més bé del que em pensava. Fem teatre gran, molt esverats i contents, els dimarts. Els.